Els productors de formatge de Menorca també es queixen per haver estat exclosos de les ajudes de compensació de l'Estat per la pandèmia. L'Associació de Fabricants i Curadors de Pime avisa del cop dur que això suposa per als productors que, per mort del confinament, es van veure forçats a reconvertir la seva activitat i passar d'elaborar formatge a fer quallada. L'associació, que representa 10 empreses i 300 treballadors, ja s'ha dirigit al Consell i al Govern perquè facin arribar la seva demanda a Madrid. Un altre sector estratègic per a l'economia de Menorca, el calçat, així com algunes activitats comercials, han quedat igualment fora de les ajudes.